L'any 1980, l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts va fer una enquesta per preguntar, entre d'altres qüestions, si els veïns voldrien uns gegants per la Festa Major. Amb una resposta afirmativa, es va proposar que els gegants representessin les principals activitats econòmiques del poble, l'agricultura i les indústries textil i del paper. Aquest 2021, el consistori ha tornat a preguntar als seus veïns. En aquest cas, ha obert una enquesta participativa per triar els seus nous vestits. Ens va semblar que una proposta com la d'un canvi de vestuari doncs era molt interessant que tothom pogués dir la seva. Ho vam parlar també amb Mies Disseny i amb en Carles, i ells mateixos ens van fer tres propostes que es van presentar a la població santjoanenca perquè poguessin votar i decidir quina els agradava més. Ens va semblar que era una manera també de sentir la figura dels gegants més propera de tothom, no? Del que ja ho és fins ara. Fins aquest diumenge, els santjoanencs i santjoanenques estan cridats a votar entre tres dissenys proposats que tenen relació amb la història del municipi: pagesos vestits per Festa Major, treballadors de filatura i paperera o propietaris de fàbrica. No pot passar més d'un costat que de l'altre, perquè si no el pobre geganter, quan els fan ballar, ho passen molt malament. I també el tema del lineal, que treballes en vertical. Són molts metres de teixits i has de pensar-ho molt bé. L'enquesta participativa es farà de manera virtual a través d'un enllaç que es pot trobar al web de l'Ajuntament. A petició de la colla gegantera, la renovació dels gegants no serà només de vestuari, també reformarà l'estructura per fer-la més lleugera. La previsió és que la nova imatge de la Roser i en Joan es pugui veure per la Festa Major del poble.